dia a tots i totes. Nosaltres us venim a presentar el model del programa d'educació intercultural. Ja fa molts anys que l'educació intercultural està present als centres penitenciaris, encara que ha anat canviant una mica de nomenclatura. Suposo que molts dels educadors i educadores que porteu anys treballant als centres sabeu que s'han fet molts grups d'educació intercultural, que s'han creat moltes iniciatives i moltes activitats. Una mica com en relació a el que ha dit el Xavi abans, els programes de tractament fins fa poc tenien la seva base en paper i una metodologia una mica més de caràcter magistral. A poc a poc s'han anat incorporant metodologies més de tipus participatiu, però encara no s'han contemplat gaire la utilització de les noves tecnologies com a eines socioeducatives. Nosaltres tenim una mica el plantejament de que la societat avança i amb ella també ha d'avançar les presons, encara que a vegades no es tinguin com a sistemes aïllats i que no han d'avançar, però han d'anar una mica de la mà en aquest sentit. Creiem que és molt important poder vincular els interns i les internes pues, amb el món, amb la cultura i amb la realitat d'aquesta societat que, ja, bueno, que tots estem vivint. Ja fa molt temps que les TIC, els ordinadors i les noves tecnologies estan molt presents a la nostra societat i pensem que és important vincular els interns no només a aquestes tecnologies com a eines en si mateixes, sinó bueno, doncs a través dels cursos d'informàtica que ja s'estan fent o de les aules d'informàtica que hi ha als centres adults de les presons, sinó també com a eines socioeducatives que ens permetin treballar continguts educatius. Una mica el model del programa d'educació intercultural que us presentem tracta d'això, de treballar continguts d'educació intercultural, però alhora que treballem alfabetització digital. En aquest sentit, el programa Compartim, que va néixer el 2006, va crear la comunitat de pràctiques d'educadors i educadores socials de presons i ens va permetre, ens va vindre la possibilitat de fer un grup d'educació intercultural en el que vam començar a treballar revisant el programa que hi havia de convivència en la diversitat del 2002 i vam iniciar una mica l'anàlisi i la revisió del marc teòric, no? Ja que l'educació intercultural també ha anat canviant una mica de paradigmes, de models teòrics, van fer aquesta revisió, alhora que van poder també revisar doncs, la part d'activitats més pràctiques. Això ens va donar com a resultat el programa d'educació intercultural, que us ha anomenat també abans el Xavi, que va néixer el 2009. El pas següent ha estat traslladar aquests continguts a la plataforma educativa Moodle, que és el producte final que us presentarem ara. Nosaltres hem fet una narrativa digital des del grup perquè podeu veure una mica doncs, tot el procés i les diferents etapes per les que ha anat passant tant el programa com el grup, que hem tingut etapes de tot, i també perquè, bueno, perquè veieu que els educadors i les educadores també podem avançar en l'ús de les tecnologies i podem innovar una mica en les nostres maneres de fer. Soc la casa on molts professionals de l'educació social que treballen als centres penitenciaris catalans han aportat coneixements i entusiasme per crear una eina útil i pràctica. Estic format per 8 blocs temàtics on trobareu moltes activitats interactives per treballar i aprofundir sobre els temes següents. Tècniques de grup, drets humans, ciutadania, prejudicis i estereotips, gènere, etnocentrisme, diversitat cultural, mites, religions i creences, i un bloc inicial de recursos web sobre imatges i sons. Cada bloc s'introdueix de la següent manera. Conèixer llegint, conèixer mirant i conèixer escoltant. Aquesta estructura permet iniciar el tema sobre el qual aprofundirem en les activitats i també començar a treballar desenvolupant més sentit, que no únicament la vida. Us explicaré la història dels meus orígens. El 2002 neix el programa Marc per a la convivència en la diversitat als centres penitenciaris, fet en paper i conegut com el programa de diversitat. Aquest programa va ser impulsat des del Servei de Rehabilitació i va integrar educadors socials de tots els centres penitenciaris d'arreu del territori català.
L'any 2006, amb la generalització de l'ús de les TIC, les tecnologies de la informació i la comunicació a l'educació social, va néixer el programa Compartim i la comunitat de pràctiques d'educadors i educadores socials. A partir de llavors, els educadors socials van crear una comunitat de treball virtual per elaborar continguts i programes educatius a través de la pràctica diària per compartir-los gràcies a les TIC. Aquest treball col·laboratiu i de la revisió de l'antic programa marc per a la convivència en la diversitat al centre penitenciari va néixer l'any 2009 el programa d'educació intercultural, que va ser validat per la Direcció General i presentat a la jornada d'educadors i educadores socials d'aquell mateix any. I com que els meus constructors i constructores s'han adaptat molt bé a treballar en línia, es van enrescar i al maig de 2010 van començar a construir-me. La versió 2.0 acabava de néixer. El meu primer any de vida vaig créixer molt ràpid i fins i tot em van posar a la sisena aula de Quatre Camins i Figueres, on vaig fer les meves primeres passes amb molt d'èxit. A mitjans de 2011, però, vaig estar reposant. Els meus constructors i constructores estaven lluitant contra la retallada de drets laborals que el govern aplicava als treballadors públics. Els treballadors de justícia sortien al carrer per protestar contra el canvi de paradigma de l'estat del benestar i els serveis socials. Protestes sense repercussió i èxit. I la nova situació els va portar a la reducció de sou i jornada laboral del 15% a molts professionals de justícia des de l'abril de 2012. Però tot i estar retallats de sou i horari, els educadors i les educadores van decidir continuar la meva construcció. Ara, passats 3 anys, jo us puc explicar la meva història. Soc el mòdul del programa d'educació intercultural i estic a punt per treballar a compartir coneixements d'educació intercultural, alhora que treballem alfabetització digital amb tots els usuaris que em vulgueu conèixer. No en tingueu por, perquè sóc molt senzill i segur que us faig la feina una mica més engrescadora i diferent que en els temps que corren. Bona falta ens fa. Estem fora de temps, ho sé, ara et deixo pas, Carles. Va molt ràpid, només dir-vos que, bueno, com ja heu vist, no, l'any 2010 comencem a construir aquest model i ràpidament, a principis del 2011, fem una prova pilot a Quatre Camins, el mòdul 4, amb el grup que en aquell moment estava fent educació intercultural. Introduïm allà el Moodle amb un ordinador i un portàtil i un projector, o sigui, la versió 1.0 que dèiem nosaltres, allò en plan una mica cutre, perquè perdíem, no, una mica l'essència de què era el treball en xarxa, no? Moltes de les activitats que proposa el Moodle són fòrums, són xats, que la gràcia és fer-ho en xarxa i en diferents moments, que no podíem perquè no teníem recursos, llavors els interns anaven rotant per allà l'ordinador. Tot i això, vam veure que els objectius que ens havíem marcat, que era una mica, doncs, avaluar el programa, veure quina repercussió tenia dins l'aula, quines dinàmiques creava, els blocs com funcionaven, les activitats si estaven ben construïdes, ens hem adonat que realment era així, o sigui, els intents responien molt bé, era, no, una manera nova d'aprendre, una manera diferent de fer les coses d'una altra manera, una nova metodologia, nous reptes per ells. Llavors, ens hem fet pesades i vam intentar, doncs, si podíem aconseguir tenir alguns ordinadors més per poder fer un treball en xarxa. I gràcies a, bueno, al Julio i l'Helena, no, des del projecte Alfa Digital, vam aconseguir 4 ordinadors reciclats i vam crear l'aula aquesta que heu vist a Quatre Camins, que és el nostre punt TIC, que diguem. No tenim connexió a internet, vol dir que hem d'anar baixant les actualitzacions del Moodle, però almenys agafa una mica més el que és l'essència del programa, perquè ja poden treballar 4 persones i comunicar-se en els moments que faci falta la comunicació en grup i treballar sols en els moments en què les activitats són més individuals. Gràcies a l'experiència de Quatre Camins i l'experiència de Figueres, hem pogut anar construint la teoria a partir de la pràctica, no? Vull dir que una mica arrel del que els interns ens deien, de les dinàmiques que vèiem, podíem anar construint la resta del programa, que de fet l'hem acabat ara fa cosa d'un parell de mesos. Vull dir que ha sigut un programa que hem trigat bastant a construir.
Dir-vos també que aquest, el Moodle ha sigut l'impuls, almenys a quatre camins en el grup del mòdul 4, l'impuls per apropar-nos a les TIC. No? A partir d'aquí hem perdut una mica la por a obrir noves experiències. Així vam començar amb una col·laboració a la ràdio del centre, un dia a la setmana, i llavors a l'agost del 2011 en Julio ens va proposar doncs, de fer-nos càrrec d'un D-Magazine. I vam creure doncs, que era la combinació lògica a un procés que ja havíem engegat, no? Anar mica en mica fent passos amb les tecnologies, no? D'un ordinador, passar a diversos ordinadors, a col·laborar en el programa de ràdio, a fer-te càrrec de tot un magazín. Portem 15 edicions d'Universo Cultural, hem fet un videoclip intercultural, hem fet dos videorelats que vam presentar a la mostra de Sant Jordi, hem fet una Nadala. Vull dir que realment hem anat fent passos amb les tecnologies, no? I bueno, amb poquets recursos, però l'hem anat fent. I encara és més, jo ara faig el programa, sóc una de les referents del programa de violència de gènere motivacional al mòdul 4, i jo el que faig és utilitzar continguts del programa d'educació intercultural per treballar la violència de gènere. Vull dir que no cal que diguem, doncs ens posem a fer educació intercultural, si no us ve de gust, no ho feu. Agafeu blocs de contingut que us puguin utilitzar per posar-los en altres programes que estigueu fent i veureu que realment, ostres, fins i tot jo poso davant de l'ordinador gent que és analfabeta, gent que té problemes d'idioma i els obres una altra manera d'aprendre, no? Vull dir, l'oïda, la vista, altres estímuls. Vull dir, ahir mateix vaig assentar un senyor allà que no sabia ni agafar el ratolí, estava allà ben atabalat i va acabar movent-se ell sol pel Moodle, entrant a les activitats. Vull dir que realment penso que és una altra manera, no? Una nova metodologia que ens permet fer nous aprenentatges. Jo realment, i bueno, des del grup, doncs us animem a que l'utilitzeu, si no fent educació intercultural, aplicant-lo a algun dels programes que ja estigueu fent. Jo vull aprofitar que estic aquí per agrair, bueno, jo sóc la coordinadora del grup d'educació intercultural i volia agrair doncs, bueno, al Julio, a l'Elisenda i a la Mari Paz, que estan avui aquí, i a la Tània, que no ha pogut venir, doncs, bueno, posar-m'ho tan fàcil per coordinar aquest grup, perquè ha sigut un plaer realment treballar amb ells. I moltes gràcies a tots.